El secret. Acabant Club 21, volem saber el secret de les nostres ments inquietes, de l'Hermen Llobet, aquest fantàstic home que va estudiar Telecos, telecomunicacions, però que està fent i fa un munt de coses vinculades amb la tecnologia, amb les tecnologies netes, amb les tecnologies intel·ligents. Ell és el responsable, president i conseller delegat d'aquesta fantàstica realitat, el Mas Vinyoles Venture Factory, que és un espai, és un hub, és un espai de tecnologia, és un espai de startups, és un espai d'emprenedoria des del Mas Vinyoles a Sant Pere de Torelló. Hermen, el teu secret, els teus valors principals, el teu ADN, quin seria? El meu ADN, el meu ADN és construir, és construir per l'entorn, el més general, el més immediat i lògicament per un mateix també, no? I construir amb una visió de futur positiva, amb una visió de futur de millora de la societat, del medi ambient i del progrés de les persones. Em quedo amb Hermen Llobet, el constructor. Em quedo amb això. Hi havia una obra de teatre molt bona d'un autor centreeuropeu que es deia un nom així com, no sé, nòrdic, i deia Norder, no sé què, el constructor. Doncs em quedo amb Hermen Llobet, el constructor, perquè m'has dit que t'agrada construir i em sembla que és un magnífic objectiu. Núria Romo, Bio for All, el teu secret, els teus valors principals, com et definiries? Jo com em definiria? Sí. Doncs ecològica. Sí? I bueno, el meu secret potser és fer el que m'apassiona realment, i crec que tothom hauria de fer-ho, fer el que t'apassiona realment, Clar. sigui el que sigui, Clar. i no tenir por. Clar. Ecològica, no tenir por i fer el que t'apassiona. Sí. Ahí es nada, tu. Ala, ya lo he dicho. Gràcies per ser com sou, un plaer. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.